nosaltres ara parlem del documental Les mostres de Cameva, realitzat a Balears i que participa en el Festival Internacional de Cinema de Nova York. Es tracta d'un documental que mostra la realitat dels nens que pateixen maltractament físic i emocional i abusos sexuals per part dels seus pares o persones de l'àmbit més proper. Els creadors del documental, Kindrop Produccions Audiovisuals, han explicat que es tracta d'una anàlisi psicològica d'una societat que no reconeix aquests casos com a propis.